Per molts anys, moltes felicitats. Jo m'agrada quan... I d'home estem molt bé, Sí. molt jove, molt saludable. I igual que sempre, jo així. No canvio, no canvio. Bé, jo crec que no t'he vist canviar mai perquè te conèixer fa poques setmanes, no? Cert. Bueno, jo crec que ja, no? Que ja els canvis no m'agraden molt. Marc, per molts anys. Però un discurs, ja que te facis dir a discurs, Portugal que- pasta, no sé. Nosaltres hem fet un minut 15 entre 4 o 5. Entre 4 i 5, però amb una persona quant de temps és? Tens la presidenta darrere, li vol demanar marge. Sí? Pues eso, jo dibuixo esquirols. Ja està. Grocs. I què li vols dir a mà per la posteritat? Què? Què li vols dir a mà per la posteritat? Ah, ma, ets una puta perra flauta de merda, fuma porros. I l'estima, l'odies? No, yo la odio mucho, ella lo sabe.